Amb les piles de biomassa és imprescindible deixar prou espai per a que puguin treballar l'estelladora conjuntament amb el camió on es llença l'estella, habitualment de pis mòbil. Cal tenir en compte que aquestes màquines tenen 2,55 metres d'amplada, a la qual s'ha d'afegir la tremuja de l'estelladora on es van col·locant els troncs, arbres sencers o branques. Tant l'estelladora com el camió tenen una mica de marge per maniobrar. A més, en cas que la pila estigui al costat d'un camí, és obligatori deixar 2 metres de distància entre la pila i el camí. Les piles de biomassa que hagin de romandre sobre el terreny només ho poden fer durant el període de vigència de la comunicació o l'autorització. Han de complir uns certs requeriments per a la prevenció d'incendis durant tot l'any. El primer és que les piles no han de tenir més de 50 metres de llarg. En cas de necessitar apilar més biomassa, cal fer-ho amb una altra pila i que estigui separada de les altres almenys 3 metres. En cas de copis de més de 300 metres cúbics, aquests s'han de situar a més de 50 metres de qualsevol edificació, punt d'aigua o línia elèctrica. En municipis d'alt risc d'incendi i durant tot l'any, la vegetació al voltant de les piles ha d'estar tractada per tal d'evitar possibles propagacions de foc cap a les piles o des de les piles. Així, en 3 metres al voltant d'aquestes, el terreny haurà d'estar lliure d'arbrat o matollar. En cas de no poder-se fer en alguns trams, es pot substituir per una franja de 25 metres d'amplada amb màxim 400 arbres podats per hectàrea, lliure de restes de tallada i amb reducció del matollar. També cal senyalitzar les piles amb cartells específics.